És un dels projectes més consolidats de l'escola, ja que és el que fa més temps que fem. Treballem en equip amb els valors que això porta implícit per portar a escena una representació teatral de qualitat. Durant tot aquest procés, l'alumnat va desenvolupant competències dels àmbits lingüístic i artístic.